no, no ha pogut ser. El que marxem és satisfets perquè hem plantat cara al Barça, però sí que sobretot ens han superat, diguem, amb el tema de jugades d'estratègia, no? Els penals i les faltes directes, o buscar jugades determinades amb determinats jugadors, no? Això ens han superat, no ens queda més que felicitar-nos, aprendre dels errors que hem tingut i felicitar els jugadors, perquè crec que ho han entregat al màxim, hem intentat fer les coses que havíem previst i no hi ha res més a dir. El Barça ens ha superat, té mitja Supercopa, encara en queda una meitat, i hem d'afrontar el proper partit com una final més. Doncs teníem opcions, però ens han perjudicat un parell d'accions, no? Per exemple, que és quan hem fallat la falta directa i ells han buscat una jugada d'estratègia que la sabíem i hem caigut amb el parany, no? Però bé, són jugades que anem d'aprendre, és un procés d'adaptació també dels nous jugadors i crec que hem fet un partit molt digne. La remuntada no sé si és possible o no. El que hem d'aprendre és de fer un partit de tornada com una final més, no? Espero trobar el Barça en properes finals i el que hem de tenir és la visió posada en que si el tenim en una altra final hem d'aconseguir-ho, no? I deixem una mica la Supercopa a part, però sí que anem a buscar guanyar el partit com si fos una final o com si fos un altre campionat, no? Hem d'intentar això i hem d'aprendre a jugar aquests partits.